Us heu preguntat mai, i la pregunta és retòrica, però que si em voleu contestar aquí a la taula, doncs no passa res. Us heu preguntat mai què hagués passat si no haguéssiu canviat de feina aquella vegada? O si no haguéssiu perdut aquell tren? Amb qui t'haguessis casat si el teu cosí no t'hagués presentat el que ara és la teva dona? La vida està plena de trobades fortuïtes, decisions preses en mil·lèsimes de segons que ho canvien absolutament tot. Això, de fet, en poques paraules, és el que ens explica un poema dramàtic per a 6 veus urbanes i un músic. És a dir, la forma com s'ha definit aquest Quan encara no sabíem res, una obra que s'estrenava aquesta nit al Teatre Tarantana i que hem volgut anar a veure de prop. A bord de la unitat mòbil per anar a comprovar aquestes estrenes i aquestes activitats noctàmbules que se succeeixen a Barcelona trobem la Sara Barrera i el Raül Cuadrado. Sara, molt bona nit. Molt bona nit. Molt bona nit. El rumb de la seva vida comença amb el despertar d'un dia qualsevol i